uns tuits i comentaris a les xarxes de la dona de l'ara diputat del Partit Popular, Biel Company, la legislatura passada conseller. Uns tuits crítics en l'expresident Bauçà, uns tuits amb una identitat falsa en què també alabava el seu marit, Biel Company, i criticava l'expresident i persones del seu entorn. El PP havia d'intervenir o ho ha fet bé, girant-hi full? Jo crec que ha estat una vergonya tot això, perquè vull dir que la dona amb un nom fals feia de troll a les xarxes recolzant a l'home i xerrant malament dels altres és bastant impresentable. Però crec que el Partit Popular no farà res perquè qui vol que agafi les riendes del Partit Popular en Company és en Biel Chinyelles, i en Biel Chinyelles ha estat darrere de l'operació d'en Company, i per tant penso que el Partit Popular hauria de fer qualque cosa, però no la farà. No la farà, però l'hauria d'haver fet. L'hauria d'haver fet. No, encara comanda molt en José María Rodríguez, Ramon. Jo sé que a tu no t'agrada gaire, però en José María Rodríguez encara té, encara, tal vegada d'aquests moments, fins i tot pot comandar més que en Biel Chinyelles, així de clar t'ho dic. Hauria d'haver fet? Jo crec que... Jo no som entès en el Partit Popular. Suposo que s'entès en el Partit Popular i tu. Em vaig doctorar, m'entens, però ja encara els assegues, que per més van ser com se m'haven les coses, i no ho veig massa clar. En qualsevol cas, una cosa és un exconseller a un dirigent de partit polític i l'altre és la seva dona, a partir d'aquí la seva dona, que faci el que vulgui. Aquí tenim separació de béns, tenim un espai de matriarcat i a partir d'aquí a la seva dona del Partit Popular no la pot engalçar. Si l'ha d'engalçar, l'ha d'engalçar ell. I no crec que per aquí hi hagi motiu ni per fer res ni per moure res. Una altra cosa és si hagués estat directament amb Biel Companys que hagués fet aquesta actuació. Però si l'estima tant i està tan enamorada, és molt difícil pensar que en Company no sabés o que estava fent la seva dona. Jo vull pensar, jo vull separar les coses, vull pensar que sí, la millor tal, però al cap i la fi qui posava... Podria passar altres coses pitjors i me dirien, i les feministes se m'atirarien a... Entès, però amb vestiment no pensa, no. A veure, més coses, l'Ajuntament de Palma declararà la Feria d'Abril...